Petorrets i petorretes, benvinguts al meu canal de vídeos infantils en valencià. Avui anem a llegir el conte de Alejandrito Monstruito de l'editorial Moseguello. Espero que vos agrade. Un dia, com qualsevol altre, Alejandrito es despertava d'allant per anar a l'escola. Però quan la llum del sol allumenà la seua faç, notà que alguna cosa havia canviat en ell. Quan es llevava les dents, s'esglaià molt al donar-se compte que, al veure reflexat en l'espill del bany, uns estranys monys li havien eixit en la part superior de l'esquena. Ixe dia, alguns xiquets en l'escola es rigueren d'ell, burlant-se i posant-li malnoms. Alejandrito, rarito, Alejandrito, monstruito. Li xillaven els cruels companyons de classe. Pobret Alejandrito. A l'eixida del col·le, els pares dels altres xiquets no volien que els seus fills jugaren en ell i se l'enduien del seu costat a cal boig. Aquella vespra, una veïna del barri li va dir a sa mare: «Crec que no deuries de dur a Alejandrito a l'escola ni traure'l de casa, ja que podria contagiar als demés xiquets». Sa mare li curà els bonys, que no paraven de créixer, i li explicà al seu fill que ser diferent dels demés no és una cosa roïn. Cuidà Alejandrito i li va oferir tot el seu carinyo i recolzament. Al l'endemà, els bonys s'havien convertit en unes precioses i esponjoses ales. Llavors, Alejandrito va comprendre que no era estrany, sinó que era una persona especial i, per tant, estava content de ser-ho. Parlà amb seus pares i els ensenyà les seues noves ales mentre volava a prop del sostre. Llavors, tota la por i la tristesa que sentien se transformà en comprensió i felicitat. Alejandrito passejà volant pel barri i perdonà a tots els que s'havien rist d'ell i l'havien marginat, perquè va comprendre que les persones rebutgen el que no poden entendre. I a partir d'eixe dia, Alejandrito m'emprenc el vol per a viure entre els núvols, lliure com un pardal. Pot ser que, si mires al cel, algun dia encara el pugues veure fent piruetes en l'aire. I com t'he contat, ja s'ha acabat. I no oblides suscriure't al canal.